Asens. Comença la tercera sèrie amb Lucas Boa pel carrer 6, Asma Dahir, el marroquí, pel 5, pel carrer 4, Iñaki Canal, i pel carrer 3, el belga Van Nieuwenhove. Veurem Lucas Boa, que ha sortit disparat, que no cometi el mateix error que els seus companys a la primera sèrie, perquè va líder destacadíssim en aquests primers 200 i una altra vegada passant poc més enllà dels 21 segons. Sí, sí, 21 i mig, Marc, 21 i mig, rapidíssim. Anem a veure aquesta segona volta i si és capaç Lucas de millorar els seus registres. Doncs de moment sembla que no li fallen les forces, però els últims 100 metres a vegades són una mica traicioners. A veure si Lucas Boas és capaç de resistir Iñaki Canal, que li va pel darrere, juntament amb el marroquí, finalment Canyal, aquí Canyal. I Canyal, que fa la remuntada final i s'imposa amb 46-87. Iñaki Canyal, molt bon registre, 46-87. Doncs mínima per al Campionat d'Europa, eh? Mínima RF pel Campionat d'Europa. Doncs aquí la té, Iñaki Canyal. Ja la tenia Lucas Boa amb el 46-81, la tenia Òscar Ocillos, 46-85 finalment. I el que dèiem, de Lucas Boa, si surts disparadíssim els primers 200, ho acabes pagant. Si no ets un atleta amb molta capacitat de resistència, Iñaki Canyal, aquí el veiem, ha passat tercer al pas pels 200 metres. Relaxat, aquí, és important, això. Remuntada, i s'havien fet molt llargs a Lucas Boa els últims 50 metres. Com buscava la pantalla que està situada a la contrarrecta per veure la situació de la cursa, i finalment, doncs, el marroquí Dahir segon i Luxe. Doncs 46-85, bon registre per Iñaki Canyal, que finalment s'emporta la victòria en aquests 400 metres del míting internacional de Sabadell, i amb un premi afegit, que és la mínima.